Bueno, ahora ha llegado el momento de escuchar y de compartir y han llegado nuestros invitados de TEN de Poesía, la sintonía ya lo indica. Continuaremos con alguna canción más de Pep Saga y después cambiaremos de sintonía también con la música. Pero hoy tenemos una pareja muy particular, muy entrañable, padre e hija en este caso. Bueno, aparte del Yusef que siempre está aquí haciendo su parte gráfica. Yusef Osquilla, tiene apellido también. Pero hoy tenemos a padre e hija, familia Casanovas. Casanova, Antonio Casanova y Teresa Casanova. Buenas tardes. Sí. Bona tarda, què tal? Bien. Rosquillas o cosquillas? Ros. Ros. Sí. No, sí, ja ho sabia. Sí, se mantiene la voz en off ahí. Sí. Ya hablará algún día, ya está comprometido, ya dijo que sí. Pues cuando empieza no para, ya te aviso, Uf, madre. Tenemos 2 horas de programa nada más. Sí. Bueno, bueno, bienvenidos a... Muchas gràcies i quina rebuda, no?, amb la cançó de Boig per tu, Sí, que és tan maca. Bueno, es que hoy tenemos una sesión donde intentamos compartir versiones de siempre, pero un poco más acústicas, más sinfónicas, en este caso un concierto de Pep Saga. Y hasta que llegaste vosotros, ya ahora interrumpiste el concierto. No, quedan un par de canciones más. Pero después seguiremos con otra cosa. Pero sí, bueno, yo creo que amerita la cuestión corta del concierto. Y ahora esperar a ver qué tenéis preparado para nosotros, los oyentes. Poesia, Sí, no? bueno, Tu ens sí. convides per poesia, ara, el dia que ens Sí. convidis per ballar-te una jota també, som capaços, Yo no tengo problemas, sobre todo la jota, ¿no? Pero, Veus? Ja t'ho deia jo. Sí. Però bueno, ja saps que nosotros estamos pa un descosío, com diria l'Angie, no? Sí. Para un no sé Sí. què i un descosío, un no? roto y un descosido. Un roto i un descosío, així que cap problema. Sí. Jo, si em permets, volia començar perquè, per molt que tots avui sabíem que el que passaria, crec que és un dia trist per la democràcia i és un dia trist pels pobres espanyols. Jo volia, i després ja canviem de tema, només volia llegir, si et sembla bé, un poema que tothom coneix molt i que també s'hi diu avui, a més amb d'aquella manera una mica sorneguera de l'Espriu, no? I aquest poema de l'Espriu que és Assaig de càntic en el temple, dedicat al dia d'avui i al que ha passat avui. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunyar-me'n, nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Algo más alegre, sí? Toni, sí. Papa. Bé, anem a parlar avui, llegirem després un poema de Teodor Llorente. Teodor Llorente és un poeta que va néixer a València l'any 1836 i va morir també a València l'any 1911. Teodor Llorente fou advocat, periodista i polític conservador i regionalista. Encapçalà el moviment de la Renaixença al País Valencià que, a diferència del que tenia lloc a Catalunya, s'interessà substancialment per l'ús del català en la poesia i per establir lligams entre els poetes dels distints territoris de llengua catalana
i occitana, però sense cap altra implicació cultural o política de més ampli abast. Vora el barranc dels Algadins, que és la poesia que després llegirem, fou publicada a l'Almanaque Los Provincias el 1904 i incorporada a la tercera edició de Llibret de Versos de l'any 1909. És una oda a la terra de la infantesa, en què el paisatge s'elabora des d'una òptica costumista, el mas, el conreu de l'arròs, la caça d'ànecs silvestres, etc. La terra de la infantesa, en el poema, esdevé la terra del record i una amenaça latent de mort, un paradís viscut però perdut. La poesia es diu Vora el barranc dels Algadins. Papa, respira. Vora el barranc dels Algadins hi ha uns tarongers de tan dolç flaire que per omplir d'aroma l'aire no té el món millors jardins. Allí hi ha un mas, i el mas té dins volguts records de ma infantesa. Per ells jo tinc l'ànima presa vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins s'alcen al cel 4 palmeres. L'ovent, batent ales lleugeres, mou son plomall i els seus troncs fins. En ells, millars de teuladins fan un soroll que el cor encisa. Qui no hi pogués a serradissa vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins, l'aigua corrent los camps anega. En sons espills lo sol llampega i treu l'arròs verdosos brins. Són el tic-tac en los molins i al caure el sol, que els sedors destres a joc van d'ànecs silvestres vora el barranc dels Algadins. Vora el barranc dels Algadins mourà demà les palmes l'aire, li donant als horts un flaire i s'acanturi els teuladins. Lo mas demà guardarà dins dolços records i imatges velles. Jo no podré gojar ja d'elles, vora el barranc dels Algadins. Hagas tu parte, como corresponde, pues pasaremos una canción, la última, la que al llegar tú has cortado. No, mentira, es broma. No, ya lo sé, ya. Pero una canción más especial la pasaré. Hombre, Pasaremos mejor. más de una, ¿no? Si no, tendremos que hablar mucho. Pues hemos estado una hora compensar. Ah, bueno, pues no sé, pon a otro. Ya, yo he dicho que no. Josep, interviene. No. No, el no té micro no vol intervenir. No, pero interviene, poniendo orden. Bé, nosaltres a Temps de Poesia, no? A la secció de Poesia de la Massa, sí. Aquest any ens ha agafat per reivindicar, ja ho vam fer fa 5 anys, però aquest any ho tornem a fer. Estudiar una mica la figura de la dona poeta al llarg del temps, no? Realment és massa fer-ho, ho intentem fer de tots els països, no? Sí, hem llegit alguna nord-americana, hem llegit, lògicament, la Premi Nobel polonesa, no em feu dir el nom perquè el dic fatal, però també intentem recuperar molt la poesia catalana, no? Lògicament, perquè tenim tota una cultura molt oblidada. I amb això doncs, vam començar amb la poesia de l'època medieval, juglaresca i aquestes coses, que hi ha algunes autores, però realment, després de tots els problemes que ha passat la nostra llengua i la nostra cultura, ja posant-nos molt cap aquí, una de les primeres figures de poetessa reconeguda és Maria Antònia Salvà. Maria Antònia Salvà és de l'escola mallorquina i és del 1907, potser, no? Nascuda... No, abans. Va néixer a Palma el 1869. El 1910 publica el primer llibre, Poesies, amb pròleg de Costa i Llobera. Llavors ja la situem en aquest moment
el Josep Carner. El Josep Carner és un poeta que li agradava molt la poesia de Maria Antònia Salvà. Jo llegiré de Maria Antònia Salvà una poesia molt curteta i que m'agrada molt, que parla d'un cactus. Els que estudien la poesia i ens l'expliquen i aquestes coses, sobre aquest poema ens expliquen que Maria Antònia Salvà evoca la ferotge i inesperada capacitat de supervivència d'un cactus. Com sol passar en molts dels poemes de Maria Antònia Salvà, darrere la descripció d'una escena de la vida o del paisatge camperols, ella ho fa molt, parla del paisatge de la seva terra, de Mallorca. Hi ha, darrere d'això, de descriure'ns el que li passa a aquest cactus, hi ha un imperceptible sentit simbòlic, vagarós i tot just inusual. Vosaltres el veureu, el sentit de la supervivència, no? Diu del llibre Terra Pairal, de Maria Antònia Salvà, el poema es diu D'un cactus. Com rèptil monstruós de pell clapada, d'entranya llafiscosa, era ajucat al seu racó bevent la solellada. De sobte, sa malícia desvetllada, enrevisclant-se va escardar el test. Enllà de l'hort, que se'n perdés el quest, de l'una paret seca fou llançat i al cap de temps, damunt les pedres dures, furgant per les llibanyes i juntures, trobí el vell drac encara aferrissat. Bueno, esta ha sido la última pesada. Después escucharemos a Joan Chamoso y Andrea Mutis, que también lo tenemos preparado para esta parte que nos queda. Qué bien. Y una última canción que no te la diré. Ah, vale. Porque no quiero. Vale. Entonces, Estás fatal, estás muy revolucionario, ¿eh? Oh, no sabes. No sabes. Bueno, yo creo que la situación es así. propicia. Sí. Bueno, continuamos. Sí. Pare, volies llegir tu en Carner? Sí. Val. Sí, volia parlar una mica de Josep Carner, que, com sabeu, és un dels prínceps de la llengua i de la poesia catalanes. Va néixer a Barcelona el 1884 i va morir a Brussel·les durant l'exili de la dictadura l'any 1970. La poesia que llegirem serà Cançoneta incerta, que forma part de la secció Les estampes de la primera edició del Cor Quiet de l'any 1925. Constitueix el volum 14è dels llibres de poemes de Josep Carner, que posteriorment, l'any 1957, revisa i reordena en el volum d'obres completes Poesia. El Cor Quiet, que hem citat, és el primer llibre que Carner publica des que viu fora de Catalunya, concretament a Costa Rica. El poemari assenyala un canvi de temes i to respecte a la seva etapa anterior, plenament noucentista. A Cançoneta incerta, Carner utilitza la cançó d'arrel popular. Però aquesta composició juganera i lleugera contrasta amb el tema abordat, la interrogació general sobre l'enigma de la vida i els seus riscos. El jo poètic irromp en el poema i s'interroga sobre les possibilitats positives i negatives que li depara la vida en el futur. Tot un presagi del que fou la seva vida, precisament. Cançoneta incerta. Aquest camí tan fi, qui sap on mena? És a la vila o és al pi de la carena? Un lliri blau, color de cel, diu, vine, vine, però no passis, diu un vel de teranyina. Serà drecera del gosat, rossola ingrata, o bé un camí d'enamorat colgat de mata? És un recer per a dormir qui passa pena? Aquest camí tan fi, qui sap on mena? Qui sap si trist o somrient acull son hoste? Qui sap si mor sobtadament sota la brosta? Qui sabrà mai aquest camí
a què em convida, i és camí incert cada matí, n'és cada vida. Josep, amb el pare ens passa... Encara que els fills no s'ho creuen. Perdó. Això amb el pare ens passa amb una certa freqüència. Sí. És curiós. Hi ha altres, però amb el pare ens passa. De que no ens hem dit res, ell s'ha preparat lo seu, jo m'he preparat lo meu, diverses coses i així, no? Per si de cas, t'agafa per aquí o per allà, i resulta que el pare ha parlat d'un poema que parla d'un camí, no? Pare? Que parles de camí. El camí. Bueno, tu no parles, en Josep Carné. I justament jo havia preparat de la Rosa Leveroni uns poemes, és un poema que són 4, que també parlen d'un camí. Pues yo te diré una cosa más. Vale, què més? Una pista solamente. La última canción tiene que ver con el camino. Com Con camí. el camino. Veus? Això també ens ha passat a nosaltres, veritat, Toni? Sense dir-nos res, coincidit amb... Es una sintonía. Una vegada vam dir que era... que no? Que... Sí, Vam parlar d'això en un programa, no? Sí. Que estava en l'aire i que... sí, no es casualidad sino causalidad. Sí. Tú continúa. Val, doncs jo de la Rosa Leveroni, la Rosa Leveroni és una poetessa que com que ara estem amb això, que ens agrada molt a tots. Ha escrit moltíssim. Jo us vaig a llegir, que són 4 que potser ho partiríem amb alguna cançó entremig o així tu mateix. Es diu, és del llibre Paisatges i es diu Els camins. I són 4 poemes. El primer. Solitud dels camins que ja no saben guiar els passos cansats i dels estels llunyans també n'obliden les pures claredats. Amargor dels camins que ja no porten a cap dintell amic i tenen per companys sols el desastre d'un desconsol antic. Desesper dels camins dins la tenebra que res pot aclarir. En la nit ignorant, l'esclat de l'alba, sols em teniu a mi. También diré, perdona, ¿ya he acabado? No. El primero, sí. El primero. Parles tu, La sí. sintonía final del programa es Caminos. Camins. De Gossos. Sí. Camins. No, de Gossos, perdón, Gerard. Camins que... No sigo porque canto fatal. Bueno, el segon. Bueno, es la penitencia que tenemos. Sí. Continúo, que si no quitaremos seriedad al tema. No és sèrio. El camí és... L'altre dia ¿El llegia... camino no es serio o tú no eres serio? Jo no soy nada serio. Ah, Ell i el camí tampoc, no? L'altre dia llegia un llibre del pare Yang, no? Que es va morir potser fa 2 o 3 anys, parla de Qigong i cristianisme, i deia ell, no hi ha camí, hi ha caminants, persones que caminen, no? Si no camines, si no fas moviment, doncs tampoc hi ha camí, no? El camí el fas tu. no te digo. Segueixo. El segon. Sí. Camins laços de l'hivern damunt la terra endurida, orfes del fullam daurat i de la flor mig marcida. Camins negres de l'hivern entre la neu que es fonia i sembleu avergonyits de la vostra melangia. Ja està. ¿Ya está? El segundo. Sí. Hacemos una intermedia. Vale. Vale. Volvemos. Vaig pel tercer? Sí, Va. tercer y El cuarto. tercer i el quart. Sí. Plau-me seguir els camins que els camps parteixen ignorant cap a on van, amarats d'un perfum de terra molla i d'un arri volcant, i prenen uns colors de coure càlid d'un vest del sol ponent, i celen amb amor, sota les branques, el fraseig de la gent. Plau-me seguir els camins que per la vinya s'enfilen costa amunt i tenen per la set i la mirada un vell gotim a punt.
Plau-me seguir els camins entre pollancres vetllant un rierol i coneixen el vol de les becades, el joc de pluja i sol. Amo tots els camins, fins als més aspres, mentre siguin oberts i posin tremolor de fruita nova als meus sentits desperts. El quart i últim. Pel neguit vull uns camins oberts com mà generosa. Uns camins vull per l'amor sota la branca reclosa. Pel dolor, encimbellats entre els estels i gatoses. Que siguin sols per la mort sense l'esclat de les roses. És preciós, tots els quatre, quin diferent sentit per cada grup, no? Molt bonic. Amb la mateixa música que es repeteix. És molt musical. Molt bonic. Doncs bé, aquí tenim els camins de la Rosa Leveroni. Hi ha raó que ara havia preparat algú de la Maria Antònia Salvà. Maria Antònia Salvà. Ara, doncs, resseguiríem l'Encís que fuig. L'Encís que fuig, que va ser publicat a Espigues d'Or l'any 1926. La contemplació de la natura és el punt inicial d'aquest poema sobre l'amor, la bellesa i la seva fugacitat. La poeta hi descriu elements intangibles, com la boira, el flaire, en un paisatge hivernal, per detenir-se després en l'esfollament de les roses, element identificat des del Renaixement amb la bellesa i, sobretot, amb la bellesa femenina i el sentiment amorós. Amb exquisita sensibilitat, Salvà manifesta la seva experiència, l'escomesa, viscuda i olè sentida quan passa pel món. La recorda amb goig i es plany de la seva ràpida desaparició. Així també la vida reserva la darrera estrofa a retenir en la bellesa del vers el desfici d'aquell amor consirosa i plaer. L'encís que fuig. Boira que al cim vas fregant volandera, flaire que passes amb l'aire del valent, aigua de neu que entre molsa i falguera dius ta cançó per rocosa pendent. Rous matinals i poncelles d'escloses, com jo frueix vostre encís fugitiu. Dins el misteri que esfulla les roses, veig la bellesa que passa i somriu. Amb quin plaer d'exquisita recança jo l'he sentida quan passes pel món, que en s'escomesa jo du l'enyorança de tan seguit com s'allunya i s'afon. Tota ma vida tremola agraïda quan un moment l'he sentida vibrar. Més ella passa, i què ens resta a la vida sinó el neguit de sentir-la passar? O aquell desfici que mai s'agombola, o aquell amor consirosa i plaent, de tot quan fuig, o que passa, o que vola, boira del cim o fontana d'argent. És preciosíssima, Muy bien. La autora era? Maria Antònia Salvà, la que parlàvem abans de l'escola mallorquina. Mallorquina, sí. Molt amiga de, com hem dit, d'en Carner, i que va ser un dels seus mestres, diguem, o només. No ho sé, com vulguis. Jo volia llegir un altre poema, encara que ell continuï enfadat, del meu pare. Entonces no. No hacemos la pausa. Sí, va. ¿Verdad? Va, tú. Va. Continúa o tu padre, no sé, como quieres. Mira, hi ha és una mica llarg, que es diu l'Avet de Sant Pere. Bueno, entonces mira, escuchamos lo tuyo y vamos a la pausa. Vale. És una mica llarg, Molt bé. No. No arriba a mitja hora. No arriba a mitja hora, no. No ho omplirem tot. Es diu l'Avet de Sant Pere i està dedicat a l'Avet de Sant Pere, de l'hospital, saps? Que el pare, doncs, hi va cada dia, per allà, quasi bé cada dia, i, bueno, també és un altre enamorat de l'Avet de Sant Pere, clar, com tants. Quan hi aneu, fixeu-vos en l'Avet, perquè, a part de ser fantàstic, realment, doncs, inspira tot això que ell ha escrit. L'Avet de Sant Pere. Dempeus a l'extrem del marge que parteix el jardí,
Fa molts anys que s'aixeca l'avet de Sant Pere. Alt i majestuós, contempla la volta del cel amb les branques esteses, prompte a emprendre el vol. De bon matí, albira l'ampli mar amb les ones cavalcades per l'espuma i les blanques veles, i al despertar dels pinars de la serralada, puntejats per trèmules fumaroles masoveres. Raigs de sol del migdia dauen ses verdes fulles que, jugant amb la brisa, animen els ancians a reviure nombroses conteses atrevides, ara amables retalls d'un passat fet llegenda. Al vespre, les estrelles desvetllen el firmament i el vent, escolant-se lleuger entre el fullatge, espargeix el lleu xiu-xiueig de veus que desgranen els misteris d'un rosari orfe de paraules. Dits mig encorbats, els de goig enceten amb ulls fits en un passat sense oblits. Quants pensaments bateguen els seus cors? I d'ells, quins són els d'amors sense mesura? Un somrís als llavis parla de somnis i la testa inclinada d'enyorances d'un llarg historial de benaurances, aplegades en ramells de lliris blancs. Les mans, encallides per les sofrences, consiroses emprenen els de dolor. Els ulls s'acluquen i llisca un sospir, silent testimoni de nits amb vetlla. Corprèn a qui estima tants sofriments sembrats en camp creat per a la tendresa. Un àngel blanc amorós els recull per fer-ne torxes de roses enceses. Els braços s'encreuen sobre la falda en arribar als daurats de glòria. El gresol ha verificat tot amor i tot dolor en una sola fosa. Llisca l'or, florida esplendorosa. Llaçats lliris blancs i roses enceses són messes d'espigues a l'oreig bressant, arran dels peus de l'avet de Sant Pere. Noble arbre, ben fàcil de trobar, espera pacífic a Vilassar, ombrejant ses branques la capella amb fulles afilades d'agulles. El toc de pregària congrega les veus del petit cor de germanes de front cenyit per lleus toques blanques, que, un cop penjat el seu davantal signe del treball de cada dia, harmoniosament van salmejant el Senyor de bondat, agraïdes pel misteri del més gran dels amors que del dolor en fa esperança. En vesprejar, les ombres s'allarguen, a l'avet de solitud encerclat, i ressonen les avemaries cantades al roser sense espines. Bueno, pues acabamos el programa de hoy con vuestra presencia. Muchas gracias, Antonio. Gràcies. Teresa, Josep, para poder continuar, bueno, continuaremos ahora ya con la sintonía final para despedirnos, y la sintonía final que yo comenté fuera del micrófono de Camins, no, fuera del micrófono, no me equivoqué, público. Sí. Y bueno, la canción es de Sopa de Cabra, escrita por Gerard Quintana, ¿no? Y la sintonía final también se llama Camins, o sea, sí. El camino está señalado, orientado al menos. Y bueno, agradecer nuevamente a Tener Poesía que estéis aquí, otra vez vuestros. Nosaltres agrair-te que ens convidis sempre. Y en 15 días ya diréis a ver a quién enviáis, qué discípulos. Ok. Y bueno, muchas gracias nuevamente por estar aquí. Se ha hecho corto, ¿no? Sí. Bueno. Sí, jo li tenia por i tot i em sembla que no és tan dolent. Porque tienes que volver, Antonio. Si voleu, sí, però ja dic que em feia molt respecte, però veig que no estan. A més, la companyia és preciosa i molt humana, molt senzilla i molt sentida. Te hemos tratado bien, ¿no? Sí, indiscutible. Vale. Pues muchas gracias. Josep, también, muchas gracias. Bueno, gràcies, noi. Nosotros a fin de mes que ven. Val. ¿Vale? Adéu, que vagi molt bé. Adéu.